Saps quin preu té voler anar massa de pressa? Vivim en una època on la velocitat domina les nostres vides. Però aquesta rapidesa té un preu molt alt. Els processos industrials ràpids devoren energia, provocant una eficiència energètica nefasta. Aquest malbaratament d'energia ens allunya de la transició cap a solucions sostenibles. El ritme al qual consumim energia és devastador. Utilitzar més potència de la necessària redueix dràsticament l'eficiència. Conduir a velocitats altes devora benzina, mentre que una conducció moderada estalvia energia. La potència mal gestionada té un cost energètic insuportable. La nostra impaciència amb les noves tecnologies força la substitució prematura dels nostres aparells. Aquesta obsolescència prematura té un impacte energètic terrible. Reflexiona abans de comprar. Opta per aparells compatibles amb la tecnologia existent i evita el consum energètic de fabricar nous productes innecessaris. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.